¡Ay! Se me ha soltado. ¡Ay! Que se me suelta. ¡Ay! ¡Villa puta! ¿Cómo tira el cabrón? ¡Fil de puta con tira! Hostia. ¡Ey, fill de puta! ¡No puc! Aquest és gros, eh? Aquest és més gros que l'altre. Ei, també. Porta aigua. Hòstia! Cabró. Hòstia, quina bufada d'aigua que està cardant el cabró. És un d'aquells ratllats. Em faràs una foto, Vicenç? Sí? Em sap greu, però... Sí, tranquil. Quan puguis. Joder, cabrón. Ja he estrenat dos pajaritos d'aquests nous, ja. He estrenat el blau i l'arcoiris. Aquest l'he agafat amb l'arcoiris. Aquest té verd, groc, taronja i té tots els colors, aquest. Aquest és guapo. Sí, senyor. Espera.